Bon dia. Avui al vídeo us vull comentar aquesta peça del 2016 que el títol és La col·leccionista. Està inspirada en un gravat del segle XIX d'una col·leccionista que col·leccionava objectes, obres d'art, plantes, una mica de tot. I aquí volia explicar jo una mica les meves col·leccions, les meves manies, perquè després de tot el col·leccionar coses són manies. Aquí tenim la primera col·lecció, peça de la col·lecció, l'escala. L'escala que en aquest cas puja a l'entresòl de l'estudi. El meu amic Xavier Serra que baixa per l'escala. Max Beckmann, pintor alemany d'entreguerres, que jo faig servir moltes vegades de referència per compensar una mica l'excés de mediterranitat que tenen les meves figures. I en aquest cas és la suggerència d'una figura de terracota etrusca, entre etrusca i grega arcaica, que he fet un tractament que suggereix això, la terracota. Sí, després anem passant per la taula, passem per una gerra berber i arribem a un bust que representa una amiga meva, la Sara. Després tenim una suggerència a l'art oriental, la còpia feta amb pinzell d'un dibuix xinès i això seria una foto d'una maternitat amb una manifestació a Grècia en contra de la misèria. A darrere trobem un retrat fet amb punxó de plata i allà a un costat tenim una suggerència del que són les finestres del meu estudi. A la fuga tenim una insinuació del quadre que estava penjat al final de l'estudi i més endavant tenim una conversa amb el pintor Marcos Palazzi, veí meu. Una referència al pati de casa meva, una referència a les bigues de l'entresòl i un bibelot, a sota una escultura de Matís i la col·leccionista, que és un alter ego meu. El tamboret és una referència a la Trezzo Artigau. I, per acabar, parlem de com s'ha fet. Això és un exemple de com jo intento passar del dibuix a la pintura o del dibuix al color. Sempre en aquest cas, com que predomina el dibuix fet en tinta xina, el color és un color sobri, l'únic color una mica dissonant és aquest taronja d'aquí i tot l'altre està pintat amb caseïna, a part de petits detalls fets amb punxó de plata. Si us ha interessat el vídeo, podeu continuar amb les vostres subscripcions i us estaré molt agraïts. Ja estic pensant en què farem el vídeo de la propera setmana. Gràcies.